I d'altra banda, l'incendi que es va declarar ahir a Costa d'en Blanes ja està controlat i es preveu que darrera hora d'avui estigui extingit del tot. Es calcula que s'han arrasat prop de 32 hectàrees de pinar. Aquest, però, no és el primer incendi que té lloc a la zona. El juliol passat es varen cremar 16 hectàrees. Així és com ha quedat la zona de la Costa d'en Blanes, on ahir es va declarar un incendi. Les flames han estat sufocades, però encara es pot veure fum a alguns punts. Hem aconseguit tancar tot el perímetre, ara estem començant a desmobilitzar i repassant tot el perímetre perquè quedi ben fred i perquè no pugui haver-hi cap reproducció. El foc es va originar ahir a les 2:30 de l'hora baixa. Durant tot el vespre i fins que la llum del sol ho va permetre, 3 avionetes, 2 hidroavions, 4 helicòpters i un avió amfibi varen intentar apagar-lo des de l'aire. A terra, operaris de l'IBANAT, dels bombers i de la unitat militar d'emergències no han abandonat les mànigues en tota la nit. Con mucho miedo, o sea, miedo, pánico, porque lo veía venir. Además nos avisaron que posiblemente habría que desalojar. Y entonces, pues todo eso preocupa, porque tienes que dejar todo lo que tienes. Y salir corriendo y ya está. De todas formas, no hubo necesidad de todo eso. Segons fons oficial, el foc no ha afectat cap habitatge, però sí les proximitats de la sortida de l'autopista Bendinat. Podrien haver-se cremat 32 hectàrees de pinar. Es tracta del segon incendi que es produeix en aquesta zona durant l'estiu. De moment, continuen les investigacions per saber si l'origen de les flames ha estat intencionat.